Avelino Mascarell, molt bona vesprada i moltes gràcies per rebre'ns ací en Xeraco. Molt bona vesprada i benvinguts al meu poble. Exactament on estem? Estem en la Casa de les Monges, que és una casa que s'ha reformat recentment per l'Ajuntament en diferents subvencions i s'ha adaptat per a fer un centre juvenil, el casal jove que diguem. Ara en l'actualitat és això, no? Un casal jove, no? Sí, hem adaptat, va haver una subvenció també que van donar l'Ajuntament per a fer museu etnològic, tenim una zona de la primera planta de l'edifici adaptat a museu etnològic, bueno, i ho utilitzen els joves i per a altres activitats, perquè a Xeraco tenim moltes coses però ens falten espais on poder desenvolupar les nostres activitats. Tenim una miqueta mancança i en això estem treballant per a millorar-ho. Però de moment, un casal jove amb moltes activitats per a la gent que té un poquet més de 12 anys i necessita un espai on poder disfrutar, pues, els veïns de Xeraco ho tenen. Després, si tenim temps, en comptarà a veure quines idees té per als joves de Xeraco, però abans m'agradaria conèixer millor a l'Avelino Mascarell, persona política. Per què està vostè en política? No ho sé, vaig tropeçar. En el 2003 formava part de la comissió de festes, anàvem a ser festers en aquell any, en la quadrilla, i va vindre, doncs, bueno, tenia una cosina que anava en les llistes del Partit Popular, en els primers puestos, tenia un constructor que li feia algunes feines que també va vindre a buscar-me, ens va vindre per diferents llocs, ens van convoyar bueno, i vaig entrar, vaig formar part de les llistes en aquell entonces, amb molta il·lusió, el BAC va ser monumental, però a partir d'ahir, doncs, bueno, vaig començar a conèixer un poquet el que era la política local, que és la que a mi realment m'ompli i m'agrada. I a partir d'ahir ja, doncs, bueno, vaig anar pujant d'escalonets. Primer vaig arribar a la presidència del partit, sent un xavalet, i estigui més per estar en noves que no, potser, en el Partit Popular, però així i tot, doncs, van voler fer algunes cosetes, comptant sempre amb tota la gent del poble, del partit, de tota la vida, que m'han ajudat moltíssim. I a partir d'ahir, doncs, bueno, doncs, aportar el meu granet d'arena, després un tropeçó el porto un altre, passes a ser el primer de suplents, a ser el primer de la llista, guanyes les eleccions, el fan una moció de censura, això el crea escola, el presentes al 2015 a les eleccions, per molt pocs vots no arribes a la majoria absoluta i no pots ser alcalde, te se queda encara, i bueno, com soc perseverant, per no dir cabut, i la constància i el treball, doncs, és el millor, és la meva virtut, continuarem peleant i en el 2019 aconseguirem la majoria suficient que ens va deixar portar un projecte al poble. I a partir d'ahir, doncs, bueno, 2019, 2023 ja una majoria ja amplíssima i res, ara pues, en una consciència de que el poble m'ha donat una confiança major i tenim menys opcions de defraudar-los, així que en la responsabilitat que això comporta, pues, en il·lusió treballant i res, i bueno, compaginant-ho en la DIPU, compaginant-ho en la vicesecretaria d'organització a nivell provincial del Partit Popular. Pues bueno, un poquet de tot, il·lusionat, i no sé el que em portarà al futur, però de moment disfrutant el present. Abans de ser polític, on ja estava ja tan extens, de manera tan extensa? O això ja és que un se posa en el rol i acaba entrant en aquest discurs? Crec que s'aprèn, perquè jo al principi no parlava així. Recordo Alfonso Rus en un acte del Partit Popular en el que jo ja era president i era el primer discurs, que portava dos folios escrits, que tot el que volia contar, el nervi era tan gran que em va eixir fatal. La sort era que eren tots del Partit Popular de la comarca de la Safor, gent del Partit Popular de Xeraco, tots de confiança. I quan em vaig alçar, aquell home em va dir, mira, diu, quan contes alguna cosa, conta-li-ho sempre pels teus amics. Dic, no vull ser algo que no eres, sigues tu. I és un dels millors consells que m'han donat en això, perquè així, doncs, bueno, estic parlant de conforme parle pa casa, no?, pa contar lo que tenim i lo que no, però un poquet pues, après, no?, perquè hem fet formacions, hem anat a cursos d'oratòria, i, bueno, ens hem adaptat a les necessitats de la política. Preparant aquesta entrevista, se m'ha ocorregut mirar el seu perfil de Facebook i m'ha cridat l'atenció que la foto de portada continua sent un camió. El camió de mon pare. El camió de mon pare en el que vaig aprendre jo l'ofici, en el que vaig començar a... Antes havia anat en altres camions, no? Però perquè Avelino, abans de ser polític, era camioner. Sí, sí, sí. Jo he sigut... vaig estudiar formació professional electrònica, no he exercit mai, no m'agradava, era perquè ma mare volia que estudiara i alguna cosa havien de fer, i després el que a mi m'omplia era el camió, i m'ompli, vull dir, jo estic sentat fent-me un cafè en un bar a l'avinguda i passen els camions, i jo estic parlant de tu i estic més pendent, a lo millor de veure uns i altres, i el que n'hi ha que no... a lo millor la conversa, però bueno, és el que m'ompli, mon pare em va ensenyar l'ofici, i res, i el tinc ahí un poc com el camió d'ell, és una maqueta que tinc en casa de decoració damunt del comedor,
I res, i ho he conservat perquè són els meus arrels i no vaig a renunciar a ells. Sé que la política és temporal, que n'hi haurà un moment en què acabaré i m'entendré que tornar a una cosa que em fa feliç. La política també em fa feliç, no? Però en el camió com a que no tinc tants problemes i tinc menys jefes. Així són 6.000 habitants, 6.000 jefes. I en el camió pues, passa soles tot el dia i és més... I res, i ho he conservat per això, per mascaré, i era mon pare i era... Uh-huh. Els meus principis. Si haguérem de definir en poques paraules l'Avelino polític, què qualificatius li podríem posar? Pues, no vaig a ser fals modern, no? Vull dir, la meva és la perseverança. I si em dius que no per este camí, pues busque un altre camí. I entonces, la meva virtut és que jo no done un no ja per bo, no? Sinó intento buscar altres opcions, i n'hi ha gent que ja m'ha comprès. La gent que treballa dia a dia ja sap que si el diu un no, que després vas a marejar-lo perquè vas a buscar el sí, però altre... i ja van un poquet, coneguem-me com treballa, pues buscant-ho. Al final és pues, la perseverança, però també tinc moltes deficiències i moltes coses a millorar que a poc anem polint-les. Però bueno, anem portant-ho bé, i sobretot perquè en tot això de la política el millor que he fet sempre ha sigut saber rodejar-me. Jo no sé de tot, el que sí que tinc pues, capacitat de lo millor d'organitzar un poquet equips, dirigir un poquet, i bueno, i sé que totes les persones són les millors en algo. El problema és n'hi ha que trobar-li l'algo eixe i poder-ho posar en valor i que ho puguen desenvolupar. Tinc un equip humà en el Partit Popular de Xeraco, en les llistes, en les regidories, que és potent, i cada un és bo en una cosa. Jo sé treure-los el millor a cadascú d'ells. A lo millor li van veure també aquestes característiques en la Diputació de València i el van posar a apagar focs. Mai millor dit, no? Pues la veritat és que no sé exactament el meu president què va pensar, perquè en Vicent Montpó porta molt de temps treballant des del 2013 o 14, que ja el vaig conèixer, ja vam fer amistat i després formar part del seu equip i he estat treballant en ell des dels nostres principis, que volia ell ser president del partit, i jo dic, ah, pues vaig amb tu. I a partir d'ahir, pues, bueno, m'haurà conegut, haurà vist el caràcter que tinc, i no sé si el de pagar incendis vindrà per el caràcter o perquè algú havia d'estar. Sí, diputat de Bombers i de Desenvolupament Rural, li ha canviat molt la vida des de que és diputat i alcalde? I medi ambient. I medi ambient també. Tinc tres àrees molt potents en la DIPU, tinc molta càrrega, però la veritat és que sí, però jo ja he estat de diputat abans, ja en el 2000... En el 2019 vaig arribar a ser diputat en l'oposició, que bueno, al final tens més gestió d'una altra forma, que a mi no m'ompli tant, no em fa tan feliç, m'agrada organitzar, m'agrada treballar i fer coses, i ara estic disfrutant-ho a muntó. Però bueno, he tingut un poquet un procés d'adaptació, perquè primer diputat, després coordinador d'assessors, i ara torno a ser diputat en carrer, doncs bueno, en tota l'experiència que m'ha donat dirigir el poble, adaptant-ho a que la Diputació és l'Ajuntament d'Ajuntaments i ser alcalde, doncs el dona eixe conèixer de que els alcaldes quines coses volen. Entonces, jo em poso sempre en el paper de l'alcalde que tinc enfront i què és el que volen i què és el que necessiten. No sé si preguntar-li si està content en les subvencions que dona la Diputació de València al poble de Xeraco, perquè ja m'imagino que la resposta anirà... No, sempre volem més. La veritat és que, i damunt, quan nosaltres tenim un equip humà en l'Ajuntament que està dedicat única i exclusivament a captar subvencions i se ho treballen, doncs, bueno, n'hi ha moltes que el decepcionen, n'hi ha altres que són fallos nostres i que s'escapen, però bueno, que ens queda sempre la satisfacció d'haver-les peleat totes les que han pogut i van eixint bona algunes. La veritat és que la concurrència competitiva pues, t'ha d'adaptar a ella, n'hi ha fondos europeus que també és una lliga compliqueta, que jo crec que potser ens ho deixarem més fàcil als ajuntaments, ens vindria millor a tots i no que optarem sempre els que tenen més recursos, perquè al final els ajuntaments, quan més menys som, més problemes tenim per captar subvencions. I un poble de Xeraco com de 6.000 habitants i ja és un món, imagina't els poblets als quals representa jo la Diputació, que són els rurals de molts pocs habitants, que el secretari va un dia a la setmana, que el que obri l'Ajuntament és el mateix que gran el poble i fa de fontaner, vull dir, és tot un món i un problema. Però bueno, de moment anem peleant-les, van eixint en algunes de concurrència, les que ens donen la Diputació, ara el Pla Obert, doncs a mi m'ha vingut bé, a nivell local ens ve bé, perquè no tens que competir contra res i ja el donen més diners del que t'havien donat aquests últims anys, i això ens doncs, ajudarà un poquet a millorar les, i a suplir les carències que tenim com a poble. Imagines que ve un visitant i li va a mostrar el poble, a quin lloc seria el primer que el portaria de Xeraco per a dir, mira, això ho va fer jo? Crec que el que més èxit ha tingut, i no és el que més ha buscat, perquè n'hi ha altres coses,
però el carril bici és una ciclo peatonal que va unit el poble i la platja. Però la veritat és que jo m'esperava que triomfara perquè la gent ho demanava. Ho hem portat tots els grups polítics. Ho ha portat el PSOE, ho ha portat Compromís, partits independents, que sempre han dit un carril bici, un carril bici, i al final el que havia de fer és posar-nos a fer-lo. Vull dir, en una panxa no anem a acabar-lo. Llavors, per fases, anem a treballar, anem a començar, perquè el problema és que n'hi ha que posar-se. Una vegada comences, fas un tram, veus que funciona, la gent ja t'exigeix més, i el fet de que tinguem un tros fet i després en quatre fases més de diferents subvencions, unes de Diputació, altres la Diputació Carreteres també, que pràcticament quasi tot ha sigut Diputació i part dels fons propis, el que hem fet ha sigut unir el poble i la platja en una sereta, una vorera, que té capacitat per a bicicletes i les persones, i del poble a la platja en una distància. La gent que ve d'un lloc a l'altre no té la por que n'hi havia abans d'anar per un arsen de carretera, ara és totalment diferent. Però en quin moment està ara mateix aquest projecte? És que el projecte hem començat en un tram i no s'hem venit d'arriba i anem a fer-ne més. I vas veient les necessitats que tenim com a poble i, clar, i quan tu ja generes una necessitat, doncs vas veient que, bueno, és que això no pot parar. Llavors, ara estem ja, que a Fitur ho hem presentat recentment, el tram que va per davant de les escoles, que és la humanització del carrer Lluís Vives, que la zona central l'anem a adaptar per a fer carril bici i connecta ja en el que ve de la platja, que està a l'entrada del poble. Creuarem tota la zona de les escoles, que és realment on més fa falta un carril bici, i a buscar ja la humanització de la Nacional, que és que el Ministeri ens ha proposat dos rotondes en la mateixa Nacional per al poble, els arsens convertir-los en carrils bici, i el que busquem és per la volta a tot el poble, i a la vegada ja estem treballant en arribar a Xeresa. Però tot això ens portarà també que ens quedarem a la part de dalt de la carretera, a la falda del Mont d'Úber, al peu de la Barcella, i això ens pot donar un potencial molt gran com a municipi, en turisme, en esports i en qualsevol activitat que vulguem organitzar. Vull dir que estem escrivint aquest llibre, però que vagi-nos una novel·la xula. I tots aquests projectes dels que està fent menció ara mateix, quan seran realitat? Vull dir, estem parlant de coses que encara necessitaran legislatures o les podrem veure molt pront? No, vull dir, si el Ministeri construís el que s'han compromès, que s'han presentat el projecte, que recentment ha eixit ja a exposició pública, s'ha tancat, si resolen favorablement, i el Ministeri posa una partida pressupostària de poc menys d'un milió d'euros, que pel Ministeri és no res, vull dir, tindrà les rotondes construïdes, nosaltres anem a començar ja, perquè el projecte l'hem presentat en Fitur, que és la humanització del carrer Lluís Vives, anem a optar a fons de lo que és l'IBACE, més un poc de recursos propis, un poc que ens queda la Diputació, perquè al final són tot fases i tramos, un projecte, al final tens que tenir un pla director, i en aquest pla director el segreguem, arreglo les partides pressupostàries que tenim i l'adaptem per anar construint, i la qüestió és anar fent a poc a poc. I la veritat és que en aquesta legislatura, si es construís la rotonda de la Nacional i nosaltres, que ja anem a iniciar les obres en poc, en guany, s'hauran de fer, iniciem les obres ja pel carrer Lluís Vives, el carrer arriba des de la platja al peu de la muntanya. El projecte que ha aprovat el Ministeri per a la Nacional, per a la travessia de la Nacional 332 pel poble, li agrada? És el que vostè volia fer o ja una vegada presentat que facin el que siga? La veritat és que el que feren seria bo, però la veritat és que hem fet més del que esperàvem, no? Perquè nosaltres volíem uns passos segurs, en semàfors, conforme tenia Favara. Però la meva sorpresa, es van presentar el projecte, volien que tombaren el pont de l'entrada de Xeraco i construir una rotonda, una altra al mig, i ells van proposar una cosa un poc diferent, però que a nosaltres mos val com a tal. El fet que nosaltres demanàrem el mínim possible, bueno, mentida, van demanar que desviaren Xeraco. Entenem que com han fet l'autopista no ho veuen viable, però en la reunió que vaig tindre amb la delegada del govern i el director general de carreteres em va proposar unes obres similars a les que havia fet aquesta persona, seguint director general en la Diputació, com és la travessia en Miramar, en Berreguard, en Piles. Vaig dir, si això mateix que vostè ha fet allí ens ho fa a Xeraco, per mi serà moltíssim. I la veritat és que molt satisfet que Xeraco compta en un pas, que és humanització de la carretera nacional, que pugues travessar d'un costat a l'altre, que ho porten reivindicant-ho, els anys que porten reivindicant-ho. Jo recordo de xavalet veure persones que han faltat en aquella zona i dius, ostres, és que és un perill, és que qualsevol parcel·la de la part de la carretera és un llaurador que vull anar, és que és un perill.
és que la gent jove, quan tinguem aquesta zona, podrem anar a Xeresa d'una manera molt més segura, i Xeraco i Xeresa comparteixen institut, comparteixen tota una generació de gent jove que han estudiat, avui ens desplacem a Xeresa per anar a festes, els de Xeresa venen ací, uns del Xeraco treballen a Xeresa, i a l'inversa, vull dir, som dos pobles que hem d'estar connectats igual que està Xeraco i la platja. I llavors el meu objectiu és arribar a Xeresa i que els nostres joves es desplacen en seguretat, o els majors també, i a la vegada pues, puguem tindre el poble que separa un carrer, no una carretera nacional. Quan la idea és fer aquest tipus d'entrevistes cada poc temps, la pròxima vegada que li pregunte per aquest assumpte ja tindrem avanços, vull dir, l'execució del projecte, vostè com la interpreta, com la imagina? Pues, jo espero que ara recentment, en pocs dies, com ja tenim el projecte, n'hi ha que fer una fase sí o sí, que és d'una subvenció de la Diputació, i sí o sí s'ha d'executar ja en guany, i després anem a competir en l'IBACE i tenim opcions perquè no l'hem tingut mai, pues espero el Lluís Vives, que és la zona escolar, on està l'escoleta, on està l'escola i on està l'institut, poder acabar aquesta zona i desitjant, i així no ho farem saber a la delegada del govern, que Xeraco necessita la humanització, que el projecte ja el tenen, que Xeraco l'ha acceptat, que ha estat en exposició pública i creguem que és bo, i si ho fan, doncs nosaltres serem un poble més feliç. Tenim ja la carretera arreglada, quin és el projecte ara mateix que més pensa que li fa falta a Xeraco? Pues tenim molts, nosaltres tenim un pla director en el que hem buscat moltes opcions i sabem quin és el poble que volem, no és hem aparat a ocurrències. El problema que tenim ara a Xeraco són les sales per a qualsevol activitat. És un poble de 6.000 habitants, que teníem una sèrie de zones i uns espais que avui s'han quedat curts. Abans pues, n'hi havia dos deports i ningú feia res més i n'hi havia una activitat cultural i poc més. I avui en Xeraco n'hi ha moltes associacions culturals, moltíssimes esportives, que demanden un espai. I ara anem a fer en la Diputació, n'hi ha una obra que es començarà en guany, que és el centre polivalent, que s'ubicarà al costat de la Petanca, on està l'entrada del poble, on està la rotonda i on estarà la Renfe, el polígon, pues, bueno, anem a fer-ho en tres fases. El que passa és que la Diputació ara, les subvencions del bianual eren convertides en de 4 anys, i llavors la primera fase, que és la licitació, ja, que és aquesta exposició, i ens quedarà pues, una segona fase ja potent per a poder tindre un espai on qualsevol veí de Xeraco que ens demani, o qualsevol agrupació, associació, vulguem fer una activitat, pues, tindre-la i acabar les escoles, que també estan en marxa, que és una reivindicació de fa 100 anys, tenim problemes perquè la construcció s'ha disparat de preu i estan donant molts problemes les constructores, però bueno, és una obra que va anant, que ens fa falta, que necessitem la unificació de les escoles, perquè en Xeraco una part infantil en un edifici i l'altra en l'altre, els que tenim dos fills, jo m'he passat tota l'educació dels meus fills, me la passarem sempre a l'inversa i no hem coincidit mai en portar els dos xiquets a un mateix edifici. Llavors això ha sigut incòmode, jo sé que esto ho estem passant, el que porten els anys pares que són persones ja... N'hi ha pare que ja reclamava, no?, quan era xiquet que unificaren i avui continuem encara, pues que s'acaba l'escola. Tenim altres obres com és, per exemple, quan s'unifiquen les escoles, tenim les escoles velles, que és un edifici antic, històric, de l'any 1950, que el que voldríem nosaltres és que s'adaptarà per a fer un centre d'atenció al major, un centre social on poguérem ser o un centre de dia, una residència, que poguérem, és que som de Xeraco i volem no anar-me'n a viure, perquè conforme a la societat anem cada viatge més a tindre aquestes necessitats o aquests servicis, no?, que ens ajuden a tindre una millor veia, i esperem pues, bueno, que no tinguem que anar ni a Gandia, ni a Daimús, ni a Tavernes, sinó que nosaltres en Xeraco puguem néixer i acabar la nostra vida en el mateix poble, en un centre com qualsevol poble que hi ha al temps. Però per concretar, per exemple, en el tema de les escoles, quan depèn de la conselleria i quan depèn de l'Ajuntament? Ara depèn tot de l'Ajuntament, perquè la conselleria ens dona uns diners a l'Ajuntament i el fan ser constructor d'escoles, que això no passava, és el pla edificant. A nosaltres no ens ha vingut bé que ens passen tota aquesta càrrega perquè els ajuntaments no tenim més recursos per a fer-ho, però era això o no fer res. Llavors ens van tirar el bou i estem construint les escoles en tot el problema i tots els tràmits que necessiten, perquè és que els ajuntaments cada viatge tenim més tasques i cada viatge són menys per a treballar. N'hi ha molta administració, molta burocràcia que no ens ajuda i no som un ajuntament gran com per poder construir escoles, no tenim uns departaments potents com potser sí que té una ciutat, però bueno, estem ahí
treballant-ho, perquè quan més pront acabem millor. I quan podran anar els xiquets ja a un mateix edifici? La meva idea era que començaren el curs que ve, però n'hi ha demores per tots els preus de les obres, preus contradictoris, tots els problemes administratius i burocràtics que tenen les constructores que estan fent-nos que ralentitze i segurament, doncs, bueno, jo desitjaria que fos un any, però ja ve que el ritme que porta la constructora no és el que toco i segurament s'allarga una miqueta més. Altres obres que s'estan fent així a Xeraco, per exemple, em ve al cap ara la Torre Guaita que s'està reformant. En quin estat està aquest projecte? Pues bueno, hem acabat la fase 1, és una subvenció de patrimoni de la conselleria en la que serà la fase 1 de 2. No? Entonces, ara n'hi ha una inversió feta que la gent no l'entén i a mi m'ha costat d'entendre també, no? Perquè veus el que n'hi ha i dius, això no és la Torre de Guaita meu, estan recuperant tots els arqueòlegs i els tècnics que saben i el que volem és fer fullets il·lustratius i dir-li al poble, això és el que n'hi ha i ens queda una segona fase perquè la torre es quede conforme era originària. Vull dir, estem esperant aquells que la línia de subvencions per a la segona fase i, bueno, i posar-la en valor perquè per ahir passa també el tram del Sender Blau i és una zona molt bonica que d'estiu s'utilitza per molta gent per eixir a caminar per vora del riu Baca, que és un paisatge... Però què és el que li ha costat entendre a vostè, concretament? Doncs perquè la torre no era de pedra vista, que és el que veiem ara. És que la cal que tenien en la que lluïen les parets va caure, no? Entonces n'hi ha zones on veus la cal. L'han lluït ara, simulant el que era, sense arribar a ser el que era, i l'han lluït i s'ha quedat blanc, blanc, i diu, és que la calç és blanca, després s'engroguix en el temps, llavors aquesta paret es quedarà engroguida, llavors aquestes coses, els que hem nascut bé que és la Torre de Guaita, quasi de pedra vista, doncs, bueno, però no entenem bé, perquè això no és el que n'hi hava, però és la Torre de Guaita conforme estava feta i conforme s'entén, li queda dins fer uns altillos perquè la Torre de Guaita no eren les escales de cargol que pujava des dalt, sinó eren diferents pisos i anaves pujant una sèrie d'escaletes fins a arribar a la zona de dalt. Vull dir, era una cosa que a mi em faria il·lusió que s'acabara perquè la gent del poble sapiguem exactament què ha sigut la Torre de Guaita, que és el nostre edifici més emblemàtic, és el nostre edifici que representem en qualsevol lloc de Xeraco. Tenim el Mont d'Úber, que té una silueta molt bonica en els dos cims, però el nostre emblema és sempre la Torre de Guaita. Està el Mont d'Úber, la Torre de Guaita i també la desembocadura del riu Baca. Què podem fer en el riu Baca? En quin moment i quins projectes de futur té Avelino Mascaré per al riu Baca? El riu Baca el tenim molt limitat perquè és una competència i n'hi ha molts titulars. Està la Confederació, al final del Xeraco doncs, portem un poquet del manteniment i ja està, però el titular del riu Baca hi ha una administració molt gran, que molt potent, que és la Confederació, que ens deixa fer el que ens deixa fer. Però és que si te'n vas a la desembocadura n'hi ha un altre titular, que és costes de l'Estat, però és que n'hi ha un altre titular que és costes de la Generalitat, o sigui que n'hi ha molts amos i al final els que paguem el pato som els pobles, perquè al final el riu Baca el que necessitem és que es drene sempre que es puga per a que quan venen les pluges torrencials o quan venen les plenes de la Marjal, doncs que més pront baixi el nivell del riu Baca, més pront eixirà l'aigua del riu, més pront es començaran a buidar-se les marjals i no s'inundaran les parcel·les de llauraus que tenen sempre al voltant, que no només són Xeraco, no, sinó que Xeraco és el que buida tota l'aigua de la marjal, però és un problema que afecta Xeraco, Xeresa i Gandia. Venim ara de Fitur, esta passada setmana s'ha celebrat Fitur, allí ha participat de manera molt activa Xeraco. Avelino Mascaré, se creu molt el turisme de Xeraco? La gent del poble no entendria que no estiguérem l'Ajuntament en Fitur i no és perquè jo he començat aquesta aventura, sinó jo el que he fet ha sigut heretar-la i potenciar-la i continuar-la. Ja ho han fet governs anteriors i crec que d'una forma magnífica. Crec que sempre hem volgut mostrar el millor que tenim i nosaltres continuem venent el que n'hi havia, que és una platja impressionant, és la millor del món, encara que la gent de la platja no vol que ho diga perquè no volen que vinga més gent, però és que és així, és de veres que tenim una platja bonica amb molts metres d'arena sense que estigui a massificar i ho hem fet defendent la platja, defendent la marjal, que també som privilegiats per tindre-la, defendent la muntanya, vull dir, és que tenim un potencial molt gran des del municipi de Xeraco i nosaltres l'únic que hem fet ha sigut buscant un escaparate perquè la gent vingui a Xeraco, que al final és el Fiescrem, que el Fiescrem al final és un pont
que hem adaptat que en la busca de desestacionalitzar, que és que la gent vinga a Xeraco i conega la nostra platja. I en base a que tu vens a Xeraco, no t'ho contem en folletos, sinó que fem és que t'arrastrem a la platja, veus la platja, què t'agrada, què no t'agrada, i si al final és de veres, que és com forma te la venem nosaltres, doncs bueno, pots ja planificar les teves vacances o pots comprar-te un apartament, pots llogar, i la veritat és que el que busquem en el Fiscrem és que qualsevol persona pugui visitar el nostre municipi, la nostra platja, i que la conega, i així pues ja t'assegurem que a l'estiu van estar així. De moment el cremaet triomfa, no? La veritat és que el que triomfa és l'esmorzar, és una tradició molt nostra, que no l'he inventat jo, que ja estava ahí, el que passa que n'hi ha una administració, com és l'Ajuntament de Xeraco, que té un alcalde esmorzador, que va dir, bueno, n'hi ha que potenciar els nostres recursos, les nostres tradicions, la nostra cultura, i ho vaig posar en valor. Vam proposar la Fira de l'Esmorzar, perquè a Gandia té la Fideuà, Xàtiva té l'arròs al forn, Cullera, Sueca té la paella, bueno, tot això serà com, pues, bueno, les coques escaldades i que l'esmorzar, que és la nostra tradició. I al final ho hem posat en valor, ho hem estructurat, n'hi ha una moda que està creixent i de la qual nosaltres, l'Ajuntament, som el que aglutina a tots els aquesta gent, els influencers que estan en això, i han trobat una administració que recolza, i ells alhora recolzen a Xeraco, i aquesta simbiosi que hem aconseguit entre tots pues està fent que Xeraco tinga aquest potencial i aquest atractiu, que es parla de Xeraco per la Fira de l'Esmorzar i que vingui de Xeraco a esmorzar, i el cremaet és un complement, és el complement de moda, vull dir, és que un cremaet està molt de moda i nosaltres l'hem fet pues, buscar el concurs per a fer el reclam de Xeraco i que en Xeraco digui el millor cremaet el fa el restaurant tal de tal poble, però venen així a Xeraco a dir-ho. I aconseguim, la veritat és que l'any passat va ser, el primer va ser la iniciativa, que la gent no esperava a veure què passa, això que és, i el segon any va ser espectacular. La veritat és que no m'ho esperàvem, va sobrepassar de llarg les nostres expectatives, i bueno, i ara ja han pujat les expectatives i estem treballant perquè enguany sigui un èxit, i el que volem és que la gent vingui a Xeraco i que conegui Xeraco. Comentava al principi d'esta entrevista la seva vida política, com arriba a ser alcalde després de deixar el càrrec per una moció de censura, se'n va a l'oposició i després torna a treballar a ser alcalde. Què va aprendre en l'oposició en aquests moments, imagina que complicats, què coses o què lliçó va aprendre i va dir si torna a ser alcalde ja no me tornarà a passar? No vaig a ser alcalde, no vaig aprendre a com és vostè que guanyar l'alcaldia. En el 2013, dos anys i mig després d'arribar a l'alcaldia, després de menjar-me tot el més dur que pot passar en l'alcalde, que eren aquests roïns d'una crisi, em fan la moció de censura, això m'ensenya a no tindre excés de confiança perquè el pot passar. Després, en el 2015, em presenta les eleccions, un altre excés de confiança, perquè pensava, perquè el fet de que plorara, que m'havien fet la moció de censura, que era totalment injusta i que ho havien fet d'una manera irregular i que no era just tot el que havien fet, doncs, bueno, excés de confiança, no, crec que no vaig treballar prou, i la culpa és meva, vull dir, no és de ningú més, no aconseguim la majoria suficient, perquè sabia que o guanyàvem en majoria absoluta o no anàvem a governar. Vaig tindre aquest excés de confiança i ara treballo sempre al màxim. I això m'ha ensenyat que no el confies. Vull dir, no pots esperar-te a que t'ho regalen. Tens que eixir, tens que pelear-ho i si vols tindre-ho, ho has de suar en totes. I al final, doncs, bueno, aquesta és la lliçó més gran que he après en política. I fins ara vaig arribar a diputat peleant i he arribat sempre on estic, peleant. Hem aconseguit aquest resultat perquè jo els meus regidors diuen, mireu, és la mateixa estructura del 2015, anem a perdre, anem a perdre. I vaig generar aquesta sensació de que, ostres, se ho veiem que podíem perdre-ho, no? I al final jo que estava era incentivant-los, no? Veia que si ho treballàvem ho podíem fer. I jo tenia l'experiència d'haver-ho perdut per no treballar. Vaig aconseguir que treballaren al 200%, perquè van donar el 200%, i m'ho van passar de frenar, de ser regidors de nou. Com ha comentat abans, també té ara 6.000 caps, 6.000 persones que li exigeixen responsabilitats en les coses que a ells els preocupen. Per exemple, en els joves, ja que estem en el cas del jove, què coses li preocupen com a alcalde per als joves de Xeraco? Pues jo vull que estiguin a gust en el seu poble, i la veritat és que quan era xavalet, això ho reclamava jo a Ferran, que entonces era l'alcalde, van hi haure unes oportunitats per fer-ho, no es va fer, van tindre problemes, i jo al final el que volia és que pels joves tingueren el que nosaltres no hem tingut, i al final
no n'hi ha més. Jo vull que tinguin una escola on anar, vull que l'institut doni servicis que dona i un poc més, vull que els joves tinguin tota la part lúdica, festiva que tenim al poble, vull que conserven les nostres tradicions, vull que se senten veïns de Xeraco com ho sentim nosaltres i que se senten orgullosos de ser del poble i vull que tinguin un futur bo i sa i al final pues, bueno, el que hem buscat per exemple en aquest edifici és que estigui en un espai perquè nosaltres quan érem xavalets en iniciatives privades n'hi havia recreatius no, que teníem. Este ara no és rentable i pareix que les administracions tinguin que carregar una miqueta més en aquesta responsabilitat i el que he volgut és que els joves puguin disfrutar del poble conforme ho fem nosaltres. I ara tinc l'obsessió de crear espais de mobilitat més segura perquè abans deixem a jugar al carrer en un baló i venia un cotxe quan venia, paràvem, passava el cotxe i continuàvem jugant en dos jaquetes tirades en terra i això eren les porteries. Ui, això no es pot fer, doncs creem zones més segures i al final pues, la gent que pugui disfrutar-ho i que no deixem mai de ser un poble, que al final el nostre orgull i la nostra sensació de poble és molt gran i satisfactòria. En què ha de millorar, Xeraco? Pues tenim molt que millorar. La veritat és que tenim molt que millorar i jo pues, bueno, no hi d'una cosa i estic en una altra i els meus regidors igual i creiem que al final pues, tenim tantes exigències i volem donar a tot el que podem arribar i és sensat, pues, volem donar aquest servici i Xeraco té moltes millores. Nosaltres teníem un programa electoral en què hi havia unes necessitats marcades i anem a complir-les. Necessité sí o sí que la modificació puntual número 11 ens doni l'opció d'ampliar el poliesportiu. Ens interessa reformar el poliesportiu perquè a Xeraco tenim patinatge. Què és la necessitat puntual 11? Esta? La modificació puntual és una, com una autorització, com la modificació del pla general, que és transitòria, no, és provisional perquè el pla general està i no sé si se les espera ja o què, però el que sí que necessitem és que si ens aprova aquesta modificació puntual, el poliesportiu podrà créixer a una banda, podrem urbanitzar el carrer, que ara està bé perquè hem intentat que estigui en bones condicions, hi ha molta zona d'aparcament, perquè nosaltres ens hem preocupat de que Xeraco la platja tinga moltes zones d'aparcaments en els perímetres del poble, però necessitem que aquest carrer s'urbanitzi i estigui en condicions i necessitem que la part nord es faci l'ampliació, volem tindre les pistes de pàdel organitzades, volem tindre un camp de futbol xicotiu per als futbol 7 i que puguem disfrutar d'un camp per als més majors i per als més menuts, volem que les pistes de pàdel les tenim ubicades una sí, l'altra ja, estan deixades caure on cabien, perquè no n'hi havia més metros, llavors jo penso sempre en gran, vull dir, penso en llargues, vull dir, què necessitem? Això, doncs anem a lo gran i després poquet a poquet anem fent fases i el poliesportiu necessita una remodelació del que tenim, que per això demanem subvencions perquè ja n'arribem i necessitem fer una ampliació perquè ens capi tot el que tenim ara embotit i no ho donem abast. Crec que ens fa falta un gimnàs en condicions, ens fa falta vestuaris en condicions, ens fa falta espais on fer ioga, pilates, per fer màsters, per a fer qualsevol activitat esportiva que ara no les tenim. El pavelló el tenim sobresaturat, tenim compartint el pavelló el tenim compartint el patinatge, el bàsquet, el club de tir d'aire comprimit i la gimnàstica rítmica. A part, eventos que fem de la gent jove que fa verbenes, que fem sopars, que fem gales i la veritat és que ho tenim saturat i no dona i no és compatible que les festes culturals estiguin convivint en les esportives perquè el poble dona patint de més. Llavors estem en busca d'aixòs espais. I té solució? Pues bueno, treballar, plorar a les administracions, que ens arriben els diners, pelear una subvenció, pelear una altra, fons europeus, no ho sé, n'hi ha que buscar l'opció. La primera és que s'aprovi la modificació puntual, però quan puguem ampliar tindre aquesta opció, perquè és que si no, tampoc tenim, perquè pistes de pàdel n'han fet dos, i una sí, l'altra allà, pel mig un passillo, que estan molt bé, i al final ens donen eixida, però no estan ben ubicades, i la gent crec que ho entén, que ens fa falta poquet millorar el poliesportiu, que es va fer en els anys 90, ens ha donat molt bon servici i serà que cada dia demanda molt més del que tenim. Això continua passant bé o hi ha moments del dia en què penses a quina mala hora clavar-me en política? Bueno, la meva família és la que més ho pensa. La veritat és que jo em poso en el paper i allà vaig i ho disfruto. La veritat, algunes vegades dius, ostres, és que això... O ja quan te'l supera aquesta activitat, que no arribes a tot... Que a mi, jo intento acudir a tot, intento estar en tots els llocs, però aquella vegada és que coincideixen les coses i m'agobia el fet de no poder acudir a tot. Però bueno, em ve bé també tindre tanta gent
en el grup com per a delegar, i inclús jo estic entenent carreres i volen que pugi, per exemple, en una carrera la més important que n'hi ha, la de Manolo Pardo, en la que està, jo preferís que pugin els regidors a entregar trofeus, a mi m'agrada estar amb la gent per baix, en el president, en el Juan, en companyia dels que estan per allà, estan un poquet a la tertúlia i a escoltar a la gent i a veure el que necessiten, que no a lo millor fent l'entrega de trofeus. Entonces, a mi delegar en ells em ve molt bé, o depositar tota la confiança perquè un regidor porti la seva àrea sense demanar opinió, perquè és que ho fan bé i això, pues, delegar és bo. Avelino Mascarell, moltíssimes gràcies per haver-nos dedicat este temps i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres.